Els propers dies 28, 29 i 30 d'aquest mes, el quarter general Luquedinka acollirà la primera fira de la caça i del tir, un esdeveniment festiu que s'espera que visitin més de 30.000 persones. És un orgull tenir aquesta primera fira de la caça i estil a la nostra ciutat. Per nosaltres, una fira que espera dur entre 30 i 40 mil persones és un revulsiu comercial important per aquest cap de setmana, que a més s'han involucrat moltíssims comerciants que hi participen. Hi ha 8 restaurants de la nostra ciutat que participaran fent menús enfocats en la temàtica d'aquesta fira i, per tant, tot el que sigui dur gent de la nostra ciutat és importantíssim pel comerç de la nostra ciutat. Durant els 3 dies que durarà la fira es faran exhibicions d'utensilis de caça, demostracions de tir i també hi haurà paradetes de tota casta d'articles relacionats amb la caça. Tenemos demostraciones de tiro con onda, tiro con arco medieval, tiro con carabina, carabina de alta precisión. Tenemos muestra de lo que es la cetrería, que es el vuelo de las águilas cetreras. Tenemos perros de muestra, tenemos perros ibisencos, perros llebrers, tenemos filats, tenemos, bueno, pues como veis, todas las modalidades que participan. Aparte, fuera de lo que es el cuartel general Luque, tenemos 3 lugares en la cual van a haber competiciones. Aquesta fira és un bon exemple de col·laboració entre la iniciativa privada i la pública i suposarà un estímul per dinamitzar comercialment la ciutat.